Juny, Equador de l'any. 13 dones han estat assassinades ja aquest any pel simple fet de ser-ho. 5 d'elles acumulades en una sola setmana. Els homicidis masclistes només són la punta de l'iceberg dels abusos, les humiliacions, les violacions i els maltractaments que pateixen moltíssimes dones en el nostre país i en tot el món. Aquesta setmana hem sabut que una dona, que ella mateixa va entregar-se a la policia, va tallar-li el penis al seu cap, que va intentar agredir-la sexualment. No era la primera vegada, sembla. La dona, aquest cop, en veure's acorralada, va decidir defensar-se. Ha estat detinguda. És evident que ningú ha d'agafar-se la justícia pel seu compte, però ens hauríem de preguntar si aquesta justícia realment funciona. Algunes de les víctimes d'aquest any van ser assassinades tot i tenir en vigor denúncies i ordres d'allunyament dels seus agressors. I amb totes aquestes dades encara ens hem de sentir alguns representants polítics parlant de coses com que la violència no té gènere, que les denúncies són falses o que la violència és familiar. I jo em pregunto, si aquest comptador de morts, deixant a banda tota la resta d'agressions, en comptes de dones fos d'estrelles del futbol, quants d'aquests mateixos posarien el crit al cel en pro de la inseguretat o de la seguretat del país? Quants utilitzarien constantment aquesta xifra contra el govern de torn, amb tota seguretat progressista? Però, és clar, aquesta xifra només és de dones, aquells éssers insignificants. En fi, la dona que aquesta setmana li ha tallat el penis al seu agressor, per descomptat, haurà de pagar el que ha fet. Però, com a mínim, no haurà de viure tota la seva vida amb el trauma d'haver estat violada. Benvingudes i benvinguts al Conxorxats del 2 de juny, el dia en què el nostre estimadíssim Sergi Tarrés es fa una mica més gran. Felicitem-lo. Comencem. Sis minuts de la tarda en aquest programa Conxorxats, com dèiem, aquest canal de Twitch en català, per comentar una mica el que ve a ser l'actualitat del dia, l'actualitat de la setmana, el que ens deixa el nostre entorn mediàtic més proper. Comencem, evidentment, aquest programa, tal com començava també l'Helena, felicitant a un dels nostres col·laboradors tertulians, en fi, una mica l'home de tots, el Sergi Tarrés. Per tant, felicitats. Felicitats, Sergi, per molts anys. Gràcies. Per molts anys. Gràcies a tots vosaltres. En vida teva. Nosaltres comencem sempre aquest programa amb la secció de titulars, per tant, som-hi. Entre els 5 titulars que comentem sempre, recordeu, hi ha un que és una fake news per denunciar justament i assenyalar que justament les fake news són presents en el nostre dia a dia i que justament també en aquest món de bojos digital, de xarxes socials, hi són encara més present i al final, després de comentar aquests titulars, desvetllarem quina d'elles és la falsa. Per tant, sense més, comencem. I comencem comentant la primera notícia d'aquesta tarda, que és el sexual número de Rufián provoca fantasías y pesadillas por dormir en cueros. Sergi, comencem. No sé. Aquesta notícia va córrer molt, va córrer per moltíssims grups de WhatsApp, per molts llocs, se'n va parlar bastant, jo crec, i és, que repugnant, bàsicament. Tot és ben estrany. No, el contingut de la notícia és lamentable, perquè a més jo crec que acumula tot el masclisme, l'homofòbia i tot el que se't pugui acudir en uns paràgrafs molt curts. A més, totalment innecessari, busca el clickbait fàcil, no porta enlloc i, de fet, les reaccions a les xarxes han estat bastant airades per part de molta gent, inclús solidaritzant-se amb Rufián, però és que jo em solidaritzaria també amb les dones que citen en aquest article. Edna? És que és el que ha dit en Sergi, o sigui, em sembla, evidentment, una falta de respecte a en Rufián, que pot dormir com vulgui i només faltaria i que n'haguéssim de fer notícies, o sigui, és que em sembla demencial. Però a sobre, si llegeixes la notícia, parlant de que si aquesta tiene sueños húmedos o l'altra no sé què, o si és el macho alfa del Congreso en vez de Pablo Iglesias o no sé què, bueno, de los baños, no sé. O sigui, me va semblar una anada d'olla, i així de clar us ho dic, I com diu en Sergi, o sigui, Bueno, és que el que dèiem, no? O sigui, el masclisme endèmic aquest, que a més encara hi ha gent que se'n fa gala, no? I fa articles com aquest. O sigui, no sé, a mi, me va ficar els pèls de punta. En tot cas, dona de sí comentar-ho i en tot cas dona vidilla també al món mediàtic, per bé o per mal, en aquest cas per mal segurament, però... Per mal, però sí. Se'n parla. Bueno, és la raó, A veure,
Tampoc. No, ja ho desvetllarem, això. Clar, no ho diguis, no ho diguis. Jo ho dic perquè... Bueno, està a la captura de pantalla, Bueno, ja. Clar. No, però no surt, veig, no surt. No? S'ha tret? Mitjano. Som gent prudent. Seriosos. Som gent prudent. D'ordre. Escolta, segona notícia que també ara comentàvem amb l'editorial, diu, acaba amb el penis seccionat quan hauria intentat violar una treballadora del seu bar. A veure... Edna. Com deia abans, evidentment que és una cosa que no s'ha de fer i que no s'ha de fer. Però jo em puc arribar a posar al lloc d'una dona que és agredida i que en aquell moment doncs, el primer que troba o el primer que se li correix o el primer que li passa pel cap per defensar-se és doncs, fer això com podia haver fet qualsevol altra cosa. No? Al final va ser en defensa pròpia, o això sembla, i per tant jo, evidentment, que no s'ha d'anar seccionant penis per la vida, però el que no podem tampoc les dones és deixar-nos anar violant per la vida. Llavors, clar, bueno... És una legítima defensa. Jo, vaja, no, en tot cas haurà de dir-m'hi un jutge, però sí que és veritat que la notícia és aquesta i és lamentable que la notícia hagi de ser que una dona s'ha de defensar d'una agressió sexual. No hauria d'haver de passar mai, diguem. Però res més a dir, crec que em sembla que és bastant clar. Una mica sola, la notícia. Diu, Renfe descubre ahora que lleva con la web hackeada desde 2006. A buenas horas. No sé, Sergi. És que deu ser això de que van lents, no? Els ferrocarrils, doncs per això també... Tot valent. Em sembla que era la CUP, no? Que deia el 2015 que anàvem lents perquè anàvem lluny. Perquè anàvem lluny. Sí. No sé si la Renfe també és el cas, però vaja. La Renfe, si vas de Barcelona a Puigcerdà, no sé si vas lluny, però trigues com 4 hores de tren. Sí, no. Lluny no vas, però lent. Digue'm-ho a mi, la línia de Vic, la R3, tarda de Barcelona a la Tour de Carol. Sí. De fet, tarda més ara que fa 100 anys. A Manresa mateix tarda el mateix que fa 100 anys, que són 55 minuts calculats. És absurd. Per tant, amb això no hem evolucionat gaire. Per tant, la notícia és... Però a mi la pregunta que se m'ocorreix és, han descobert que porten amb la web hackeada des del 2006, però ho arreglaran o no? Perquè si han de trigar els mateixos anys a arreglar-ho que donar-se en compte, estarem tots jubilats. El hackeig en què consistia? Que els horaris estaven malament? No, que els horaris estaven bé, per això s'han donat compte. Clar, és això. És allò que revises, no? Un dia revises la maquinària i d'aquí a revisar la web doncs hi ha un pas, suposo. Potser... No hi entenc. Potser l'únic que fan és dir que està hackejada per el que dieu dels horaris, no? També, perquè com que diu que sortirà a les 5 i surt a les 5 i mitja, diu, ai no, m'han hackejat la web, saps? Clar, això de les webs... Si fa un retuit d'aquells una mica inconvenients i diu, no, és que havien hackejat el compte. Vale. Això de les webs i la gent que treballa o que té contacte a l'administració pública, que hi ha webs que encara, o sigui, webs d'administracions públiques encara només funcionen amb Internet Explorer. Un programa que ja no existeix. Que ja no hi és, ja no evoluciona i encara funcionen... Un dia parlarem de l'endarreriment amb segons què de l'administració pública. MSN, Punés i tot això. Sí, exacte, sí. Va, sí, el bingo, el yingo, una cosa, el Yahoo Punés. El buscador, l'olé, vinga, va. Yahoo Punés. Terra Punés. Messenger per parlar. Terra anava molt malament. Va, seguim. Dos notícies, acabem aquestes dues últimes notícies. Aragonès es reunirà amb Sánchez per reactivar la taula de diàleg com més aviat millor. No sé si aquesta potser seria la fake news, però bueno, ho direm al final. No, crec que sigui la fake news, Marçal. No sé, no hi entenc. Digueu vosaltres. Jo crec que passarà i que passarà en breu. Vaja, és que, sí, abans de l'estiu això d'anar... Si no, allà mateix estarà al caure. A mi el que m'interessa, sobretot, de la taula de diàleg aquesta és la de sota mà, diguéssim, no? Perquè estic segura que hi ha negociacions internes que no surten a la foto, que deuen ser les que... La del passadís, vols dir, no? En sèrio. Exacte, no? Diuen que els parlaments, el Parlament de Catalunya, no? On es decideix més coses i es fa més política, és els passos perduts, no? Doncs estic segura que la taula de diàleg té una taula de diàleg B que va fent i... A veure, ja en parlarem. Es reuneixen al bar, no? Donarà per parlar, segur que sí. Última notícia, militants del Partit Socialista del PSOE amenacen en portar a Pedro Sánchez als tribunals pels indults.
Sí. M'ho crec. Felipe Sí, González però i los em sembla- suyos o qui... Em sembla que eren una 14a o 15a, deien, no? Vull dir, a veure, clar, jo no sé quants militants deu tenir el PSOE, però deuen ser una barbaritat. Us en recordeu aquells partits polítics que es jactaven de tenir milers i milers o centenars de milers de militants? Aquí passaven Convergència, que en tenien cap a 30.000. I no pagava ningú. No sé, Això és un altre. sí, clar, bueno, aquest és un altre tema. Però jo conec militants de... Es pagava Andorra, es pagava Andorra. Sí, no, jo conec militants de Convergència que, bueno, que ells eren amics, així, bueno, eren col·laboradors, diguem, I els comptaven com a i els comptaven com a militants. Diu, si no he pagat en ma vida. No, i tens dret a vot i tal. Però estem d'acord que al PSOE segur que n'hi ha centenars de milers de Segur. militants i, clar, si aquests eren 14, 15 o 20, no sé. Sí. Està molt bé, s'ha d'escoltar tothom, però vaja, en fi. Però Felipe González encara milita al PSOE? Jo crec que sí, no? Sí, No és de Ciudadanos, Com ja. el- No? O de Vox, no sé per què. Ciudadanos no queda ningú, tio. Ah, però queda algú Ciudadanos. Podria. Ciudadanos, dice. Bueno, doncs, acabades les notícies, no sé, Edna, entre les 5 notícies, recordem, la primera, el sexual número de Rufián, la segona, el penis seccionat, el tercer, Renfe descubre ahora que eleva con la web hackeada desde 2006, el quart, la reactivació de la taula de diàleg, i el cinquè, militants del PSOE amenacen en portar a Sánchez als tribunals. Quina és la fake news? Elsa? Edna? Perdó. Sí, bueno, Elsa, Edna, Perdó. que toqui. A veure, sé que no és, però em sembla tan demencial que algú hagi sigut capaç d'escriure una notícia com la d'en Rufi que diré aquesta, així en modo protesta, saps? Perquè és que de veritat que si teniu ocasió de buscar-la, llegiu-la. No la pengeu, perquè el que busquen és això, que l'anem penjant. Però de veritat és que és al·lucinant. Per tant, diré aquesta com a modo protesta. Sergi? Jo podria estar d'acord amb l'Ena en aquest sentit, però jo crec que la que és una fake news és la de Renfe. Malgrat tot, podria passar, podria passar. Renfe és un ens d'aquests estatal, mai millor dit, que en diuen ente. Us en recordeu que a la Ràdio Televisió Espanyola li diuen l'ente. Doncs és una cosa així també, i aquestes coses, les coses de Palacio van tan despacio que podria ser que els informàtics dels senyors de la Renfe no se n'haguessin adonat fins ara, i per tant, però jo crec que és una fake news. No sé, tu tens la veritat. Posa llum a la foscor, Marcel. Jo vull dir una cosa. Va, endavant. No, desvela la notícia, que faré un comentari després així, breu. Val. Doncs entre les 5 notícies, la tercera era la fake news, que és Renfe descubre ahora que lleva con la web hackeada del 2006. Que ben podria ser, segurament, però no és el cas. Per tant, o almenys no ho han descobert, no ho han mirat. Exacte, igual no ho han mirat. També podria ser. Res més, Edna, Sergi, gràcies pels comentaris, també el Xavi al control. Recordeu aquí sota comentar en directe aquest programa, l'entrevista que ara farem, i digues. Fer una puntualització, que ara estic mirant la notícia aquesta de Can Rufián sexual i aquestes històries. He de dir, lo greu és firmar-la, O sigui, això, el que em faria vergonya a mi. Però un xungo, estic mirant l'hora, aquesta notícia va ser creada a les 3:04 de la matinada. Pots comptar. Podem comptar l'estat com potser anava el redactor d'aquesta notícia, Tot quadra bastant. Sí, tot encaixa. Molt bé. Doncs continuem de seguida amb l'entrevista, com dèiem, a Guillem Soler. Doncs vinga, seguim ara sí aquí a Conxorxats, aquest programa d'actualitat catalana, política, social, cultural, en fi, comentem una mica tot. Ara ho comentem amb Guillem Soler. Molt bona tarda, ens sents bé? Ho sento perfecte, molt bona tarda. Com estem? Benvingut a Conxorxats. Moltes gràcies per la invitació. Hola, Guillem. Hola, Guillem. Què tal esteu? Hola a tots. Molt bé, i tu? Molt bé. Escolta, Guillem, et definiríem com la persona que porta una mica la veu cantant, de fet, mai millor dit, de Buos. És així? Sí, senyor. Tota la vida ha sigut així. Tu ets el que manes, diguem?
Per desgràcia, sí. Per desgràcia, per què? El que mana i el que s'inventa les cançons amb croquetes. Els Sí, concerts. amb el que convingui. Amb el que convingui. A més, que amb ells els hi va bé, que sempre em diuen no, assumeix tu la responsabilitat, si l'encertes bé, si falles, doncs ja et fotrem pals. Els marrons són per tu, també, eh? Exacte, això sempre. Si vas al davant, t'emportes els pals sempre i quan va bé, doncs també t'emportes tot el bo i quan va malament, doncs tot el dolent, és el que hi ha. Escolta, explica'ns una mica què és Buos, qui és, no? Per qui està format, perquè ho coneguem una mica més. Doncs Buos és una colla d'amics que vam començar fa molts anys. Per dir-te que el bateria, el Joanet Blázquez, el Jaume i jo anàvem junts a un autocar cap a l'escola quan teníem 14 o 15 anys i ja dèiem que tindríem un grup. I el Joan ja tocava la bateria, el Jaume ja tocava la guitarra i jo ja feia poemes i dèiem, bueno, ja tenim lletrista, que és el que és més difícil, no? I bateria i guitarra també i tal, no? I ja somiàvem amb tenir un grup i després al cap de molts anys doncs, vam muntar-ho i després ens hem anat trobant amb gent que se'ns ha anat afegint i hem tingut la sort de tenir segurament molt bona companyia, com ha sigut el Klaus, el trompeta, que també ara el coneixeu molt perquè és el que canta amb Stay Homes, o el Rai, que és el baixista, o també el Pussa, que és el saxofonista, i també el Pep Viladebadal, que és el pianista. Clar, on teniu més marcat avui? On teniu més èxits, diguem? Sobretot els països catalans. Sobretot és Catalunya, País Valencià i Illes Balears. És on després també podem tocar a Euskal Herria, podem anar a Madrid i podríem dir que aquests serien els llocs més forts que tenim. Euskal Herria, Madrid i Països Catalans. Després, Albacete, quan hi anem també ve gent, però venen perquè venen de tot Espanya, clar. Marçal, me deixes... Sí, endavant. Just ha sortit el tema del Klaus i que ara és el vocalista, diguéssim, de Stay Homes. Com heu casat això des del confinament? És a dir, us ha fet canviar algun tipus de dinàmica? Teniu algun tipus de temor que això de Stay Homes vagi a més i jo què sé, i arribi un moment d'incompatibilitat entre els dos grups? O porteu bé? O sigui, jo desitjo que vagi a més i desitjo que hi hagi incompatibilitat perquè voldrà dir que els hi estaran de puta mare. Tu pensa que jo em porto un munt d'anys amb el Klaus, és com si fos un nen, per mi és el meu nen. O sigui, tu compta que quan jo el vaig fitxar ell tenia 17 anys i jo ja tenia més de 30 anys. O sigui que per mi ha sigut com una aposta i durant molts anys he estat portant-lo de... O sigui, que era com... Bueno, jo veia que era un geni, que tenia un talent acollonant i tant de bo que vagi tan amunt que un dia no pugui venir. Al final el Klaus Ambús és un trompetista, de trompetistes en podem trobar molts, en canvi el Klaus, que fa de Klaus a Stay Homes, és únic i no en trobarem gaires. Per tant, no és que em faci por, sinó tot el contrari. Jo tinc, des del primer dia que van fer una cançó, jo he estat allà compartint-les, disfrutant-les, gaudint-les. O sigui, jo sabia que aquests nens havien de volar i a més, que vull que volin, perquè per això he confiat en ells des de sempre, perquè crec que són molt bons. I em passa molt amb Buos que jo no he volgut tenir gregaris, no? Per exemple, el Joanet, el bateria, podria ser el líder d'una banda, perfectament. I ha muntat un grup que es diu Portobello, i ell és el líder de Portobello, i és el que fa tot, no? O el Pep també és el cantant d'un grup que fa bodes, batejos i comunions, i canta i toca el piano, o sigui, tots. Per exemple, el Pussa, el saxofonista, té una xaranga que es diuen Cebres, que van per tot Catalunya des de fa molts anys i foten 120 bolos a l'any. O sigui que ja he agafat un tipus de gent que m'agrada que siguin líders, no? I quan agafes líders, el normal és que volin, i a mi ja m'agrada. Vull dir, si un dia no tinc el Klaus, buscaré un trompeta que sigui líder, perquè m'agrada també que la gent em porti la contrària i que discutim i que no em diguin tots amén, saps? Molt bé. Abans parlàvem, Guillem, una mica del mercat, que remarcaves molt a Catalunya, no? Sobretot a les actuacions de Catalunya, Valencià, també al País Basc. En tot cas, la pregunta que també volíem fer és, us heu sentit mai amenaçats o simplement censurats pel cantar en català? Se us ha tancat algunes portes a l'hora de plantejar algun concert fora d'aquest mercat, potser més cap a Madrid, cap a... no sé. Al contrari, no, cap problema. O sigui, jo et diria que l'únic cop que he passat por va ser a València, a Xàtiva,
que estava cantant i hi havia 7 o 8 caps rapats que em miraven des d'un lloc més aixecat que jo i em feien així com que em tallaven el coll, però jo es vaig seguir cantant sense cap problema, no? Però va ser un dia en tota la meva carrera, o sigui que no he tingut mai cap problema. Les poques vegades sempre ha sigut al País Valencià que ens deien pues els segurates són neonazis i han dit que, o sigui, amenaces d'aquestes de nens petits, no? De cuidado que us vindran a buscar els segurates neonazis, coses d'aquestes. Però no va arribar a passar res, entenc? Mai ha arribat a passar res. I el que jo trobo és que sempre hi ha el típic garrulo, que tant hi és a Vic com a Madrid, que és el tontaina que et diu si cantéssiu totes en català i us diguéssiu mussols, per què canteu en castellà? Llavors també hi ha el típic tonto que t'escriu i diu ¿por qué cantáis en catalán? Si cantarais en español seríais mucho más famosos. O sigui, aquest garrulo existeix a Saragossa, existeix a Vic i existeix a Madrid. O sigui, aquest perfil de persona hi és a tot arreu i és l'únic que de tant en tant sí que ens anem trobant, no? És com recurrent, no? Per què canteu en català, per què canteu en castellà? Com que sempre hem cantat amb les dues llengües, nosaltres som d'aquells que creiem que la gent ha de fer el que li vingui de gust i això no ens fa menys independentistes per cantar en castellà, sinó que al contrari, no? Que a mi m'agrada molt més perquè sempre dic que, mira, jo faig molts concerts a Viladecans, a Rubí, Santa Coloma, a Cornellà, que si fes tots els concerts en català i em digués mussol, segurament que no hi aniria tant, no? Clar. I estic molt content de fer la majoria de la meva gira a Tabàrnia. Fantàstic. Clar que sí. Escolta, te'n recordes? Us en recordeu del primer concert de Bosch? Sí. Sí? Sí. El primer concert va ser un concert solidari amb la Marató de TV3. No teníem... I ens van ficar el nom. O sigui, nosaltres assajàvem a un local i ens passàvem el rato allà i no teníem nom. Érem una colla d'amics que tocàvem. I llavors va venir unes noies i ens van dir mira, que estem muntant un concert solidari per la Marató de TV3. Volem que toqueu. I diem, i com us fiquem al cartell? I vam dir, és que no tenim nom, saps? I un tio que estava allà va dir, poneros búhos, que siempre estáis despiertos por la noche. I aquell paio era un camell de Santa Coloma de Gramenet que va venir a viure a Calafell, no? Carai. I va dir, posa búhos. I per això ens diem búhos. Arriba a dir aquell paio una altra tonteria i hagués quedat de la tonteria que... I van dir, doncs posa. I va ser el primer dia que vam actuar en un concert solitari. I sempre més ho diem perquè amb la Marató de TV3 hi hem col·laborat 20 vegades i sempre els diem que ells ens van donar el nom. Molt bé. Escolta, això va passar també amb una de les meves gosses, Que ho sàpigues. Sí o no? Va arribar a casa... Era per estar-s'hi uns dies només d'acollida i una amiga de la meva germana va dir que es digui Índia. Doncs Índia. I aquí està, des de fa 6 anys. Sí. Sergi, digues. Escolta, jo, Guillem, sí que et volia fer un parell de preguntes en relació al tema de com... O sigui, ara ha passat tota la pandèmia pel mig, hi ha hagut un peron absolut a molts nivells, però especialment el de la cultura ho ha patit moltíssim. I m'agradaria saber la teva opinió, és a dir, com ho veus i quins reptes té per tirar la cultura. I ara que acabem de constituir un nou govern, quins encàrrecs li faries al nou govern o a la nova consellera de Cultura, diguem? I si la tinguessis davant, què li diries? Home, si la tingués davant, li diria que sigui ràpida. Ui. Perquè normalment els polítics, no són ràpids i necessitem rapidesa. Perquè ara mateix hi ha quantitat de festivals i quantitat de festes majors que estan esperant que els hi diguin com anirà la cosa, no? I si es podrà fer d'una manera, si es podrà fer d'una altra, si encara les cadires, haurem d'anar amb cadires tot l'estiu, de debò. O sigui, de debò que jo puc anar a un restaurant i estar dins d'un restaurant sense mascareta, amb tothom allà, però no puc... Vull dir, no puc anar a un concert a l'aire lliure amb mascareta, si convé, però hosti, estem amb aires lliures. Jo, per exemple, estic veient concerts que es fan en teatres, que actuo jo, on tothom s'aixeca i tothom s'aixeca i van amb mascareta, però tothom està de peu. I és un lloc tancat. I penso, als aires lliures ens podrem aixecar, no? I si ja ens aixequem, per què volem la cadira? Podem treure les cadires i cap al doble de gent, fa més xerinola. Per tant, hosti, tenen un bon repte, no? Jo el que voldria és que fossin flexibles, que fossin ràpids, que fossin àgils, que si la pandèmia ens dona l'oportunitat, legislem unes coses, diguem, mira, doncs ara, com que la pandèmia ens dona aquesta treva, doncs podrem fer-ho amb la gent de peu, amb aquest aforament, amb tal, que la pandèmia es posa més complicada, tornem una mica enrere, després tornem endavant. O sigui, agilitat, rapidesa en la presa de decisions, no que si ens adormim ara durant un mes, l'únic que podem aconseguir és que moltes festes majors, molts promotors dic, bueno, no ho monto perquè no és negoci, perquè vendre 1.500 cadires no és negoci. Si jo vull programar un concert gran, una cosa ben parida,
i només puc ficar 1.500 o 3.000 persones amb cadires, diuen. Però clar, 3.000 amb cadires és un pal, perquè el que seu l'últim no hi veu. Tu imagina't que tu toca la cadira 3.000. Ostres, t'has de portar uns binocles per veure el concert, no? En canvi, 3.000 persones de peu i caben en un espai força reduït. Per tant, hem de ser elàstics, flexibles, ràpids, veure l'actualitat i posar les eines perquè hi hagi sentit comú. La gent entén quan ells fan política amb el sentit comú a la mà, no? O sigui, jo el que no entenia era allò en plan, no puc fer concerts, però sí que puc anar a l'Ikea o puc anar amb el tren i puc anar tots embotits allà, però no puc anar a un concert. Això la gent no ho entén. La gent volem sentit comú. De fet, s'han confirmat festivals de l'estil Canet Rock i aquest tipus de festivals i entenc que estan programats tots amb cadires. No, sé, el que ha passat, jo t'ho explicaré molt bé, el que ha passat és que el Canet Rock, el Vida i el Cruïlla són un estudi clínic, perquè són els que ja van muntar la primera moguda de l'Apolo i els que van muntar també el del Love Lesbian al Sant Jordi. Llavors, aquests 3 festivals tenen la sort de poder seguir sent estudi clínic i poder fer testos d'antigen. Per tant, la gent ja estaran tots testats i podran fer un concert amb quasi bé normalitat, perquè la gent porta la mascareta, però clar, si veus no la necessites, si fumes no la necessites, tot el rato la gent no veu o fuma, amb la qual la mascareta la portarà només de tant en tant, no? Llavors, què passa? Que molts altres festivals diuen i per què nosaltres no podem? Per què nosaltres no podem fer testos també? Llavors, jo estic superdins amb que ells hagin pogut fer això. Jo toco el Canet, per exemple, i m'encanta el Canet Rock, és un lloc que estic com a casa, però també penso que potser a l'agost altres festivals puguin fer testos o altres festivals es pugui fer amb la gent de peu, però per això, clar, la nostra nova consellera de Cultura i el seu equip hauran de ser ràpids i hauran de ser àgils i no dir, bueno, deixem-ho ja per tot l'estiu així. No, si d'aquí 15 dies pots o d'aquí 3 setmanes pots, o sigui, hauran d'estar amb els ulls oberts i jugar la pilota al primer toc. No dir, ui, no, ho deixem registrar tot l'estiu amb cadires. No, perquè la gent no ho entendrà. No, i a més, la vacunació avança molt ràpid, no? Avui ha sortit ja persones d'entre 45 i 49 que ja es poden vacunar, ja. Llavors, d'aquí a l'agost, no? Jo conto estar vacunada d'aquí a l'agost. Contem estar vacunats i contem que és molt important que ells posin la legislació al servei de la gent, perquè si no el que passa és que hi ha milers de joves que estan estan bevent a la platja de Calafell sense cap control, sense mascareta i sense res. Bueno, però és normal, si jo tingués 20 anys també ho faria. Però si aquesta gent els hi donem un concert on anar, estaran més regulat, estaran més segur, hi haurà seguretat, hi haurà mesures, hi haurà... O sigui, hem de tornar a portar la gent jove cap a les experiències ben organitzades i no cap a una cosa alternativa i clandestina en la qual no hi ha ordre ni concert. Necessitem una miqueta d'organització i que tornin a anar a l'oci nocturn, que tornin a anar... Perquè tot això són llocs de treball de milers i milers de persones que no podem estar depenent de la pagueta aquesta podemita. Necessitem treballar. Escolta, Guillem, a finals de l'any passat vam trobar que el govern de la Generalitat declarava la cultura com a bé essencial. La pregunta és, se'ns és que s'ha actuat realment com que la cultura és bé essencial? Hi ha hagut moments de tot. Hi ha hagut moments que ens hem sentit molt abandonats, hi ha hagut moments que deies, bueno, mira, almenys en el nostre cas hem fet una obra de teatre i hem pogut fer 25 representacions, això ha estat per mi molt bé, però hi havia vegades que, és el que et deia, hi ha vegades que quan el sentit comú no hi és, per exemple, quan ens deien no pot venir un paio de Calafell al Vendrell perquè hi ha confinament local. O sigui, la gent tenia les entrades comprades i ens canviava la llei i no podia, la teva entrada no era un salvoconducte per anar al poble del costat. Clar, això no ho entenia ningú. Llavors ens tornaven totes les entrades, les havíem de tornar a posar a la venda. O sigui, ens ho han fet passar molt malament, realment, no? I sempre ha sigut quan no hi ha hagut sentit comú, no? Al final, si la gent anava al teatre, a veure, anaves amb el teu grup bombolla, arribaves allà amb la teva entrada, t'asseien, et posaven un morrió, hi havia una cadira de separació a cada banda. Quin risc hi havia en el teatre, no? O sigui, doncs hem hagut de suportar confinaments locals, confinaments comarcals, hem hagut de patir molt i, per tant, hi ha hagut dies que haguéssim agafat pel coll a la consellera i hi ha hagut dies que ens hem sentit molt a prop i s'ha de dir que vam notar un canvi, tota la gent també, quan va entrar la Ponça, la segona, que com a mínim s'arromangava més i tenia més ganes de treballar, que ja és
que jo crec que ja és el que hauria de ser sempre, no? Però que amb ella se li va notar molt bona predisposició i un altre tarannà i una altra manera. I amb la d'abans va ser molt en plan, ui, ha vingut una pandèmia, aquí no es pot fer res, no? Jo crec que, bueno, també és trobar-s'hi, però crec que ens podien haver donat una miqueta més de marge, sí. Que són un pèl més flexibles, per tant, Com a mínim, amb la gent que ja té una entrada, quan ja tenies una entrada, doncs, escolta'm, que allò et servís per anar al poble del costat. Salconduït, el salconduït. Salconduït cultural, que en dèiem, no? Exacte, s'estava actuant molt de cara només a les ciutats, perquè els de Barcelona podien fer de tot, però un paio que viu a un poble de Lleida, si el seu poble no té cinema i no venen cap grup, si no puc... Viu més gent en un bloc de pisos de Bellvitge que amb tota la seva comarca, pobret. Aquí va faltar sentit comú, que és el que jo sempre li demano als polítics. No grans virgueries. Només demano que no feu el ridícul i que tingueu sentit comú. Sí, important aquests dos conceptes. Guillem Soler, gràcies per l'estoneta, per compartir aquí amb nosaltres. No sé des d'on ens parles. Doncs mira, des de la terrasseta de casa, que ara m'aniré a jugar a hoquei patins, que a les 9 en punt començo el meu partidet d'hoquei, i res, espero que quan aquest programa sigui ja un exitàs, perquè les coses sempre comencen a poc i després es fan grans, em tornem a convidar quan tingueu milers de seguidors i puguem tornar a parlar de cultura. Això, al setembre, quan reengeguem, has de tornar un dia i ens expliques com ha anat la gira i si és veritat que hi ha hagut flexibilitat i ho comentem. Ho parlem allò, el tiempo dirà. Si els deures que has donat a la consellera t'ha fet cas o no. Ja ho veurem. Jo, amb que ho intenti, ja em sentiré recompensat. Moltes gràcies, Guillem. Molt bé, moltes gràcies, Guillem. A reveure, gràcies a vosaltres. Adéu. Marçal, no et sentim. No et sentim. No. Tenim problemes tècnics. Ara ens sentiu bé? Ara has tornat. Trec auriculars i perdoneu aquest imprevist tècnic, que sembla que abans ja em fallava una mica. Com dèiem, 8:37 de la tarda, seguim aquí en directe des de Conxersats, aquest programa d'actualitat política, cultura, societat, de tuits en català. Passem a la secció de la tertúlia, començant per presentar les persones que formen part de la tertúlia aquesta tarda. Irene Pardo, molt bona tarda. Bona tarda. Benvinguda aquí a Conxersats. Joan Mangas, també, bona tarda, benvingut. Hola, bona tarda, gràcies per convidar-me. Presente. Edna Estrems i Sergi Tarrés, també, que ens acompanyareu. Bona tarda. Bona tarda de nou. Seguiu bé o no? Seguim bé. Seguim bé, tot bé. I tu? Estàs bé, Marçal? Jo vaig fent. Escolteu, us faig una prèvia, dues prèvies. La primera, que us la repetiré al final del programa, al final de la tertúlia. I la segona, que sempre acostumo a fer. La primera, us aniríeu de canya junts? Home, sempre. Clar, home. Sí? I més ara, que ja es podrà anar fins a la 1 de la nit. És més, t'hi deixaríem ser tu i tot. I tot, carai. Que sí, home. Sí. Moderador per això, Bueno, jo parlo per mi, no sé, que diguin el Joan, l'Irene, l'Edna, no sé. Sí. La primera canya sempre es pot fer, després la segona ja pots decidir en funció de com ha anat la primera. Exacte. Sí, perfecte. Escolta, digueu-me el grup de WhatsApp més raro que pugueu tenir al vostre mòbil. De nom, Parlo de noms. Aviam, Edna. No ho puc dir. Digueu.
Digue'l. No ho puc dir. No ho puc dir, ho sento, no ho puc dir. Però bueno, en diré una altra que per mi és molt habitual, però que segur que a la gent li agradarà, que és l'anxova peluda. L'Èlit, l'anxova peluda. Jo estic en una associació... Millor no preguntar més. Ja està. No, ja està. No preguntem. Vale, perfecte. Pues Èlit, l'anxova peluda es diu el grup. Irene, que rius també. Jo tinc grups de WhatsApp molt avorrits, la veritat. I hi ha un que té un nom, és que no ho puc dir tampoc, em passa com l'Edna, és que és de les meves amigues i van ficar un nom que em fa estar vergonya aliena. És com... Bueno, va, ho diré perquè queda en família i veig que és una tertúlia molt dinàmica, molt guai, molt juvenil i això m'agrada, es diu... Però interpreto-ho bé. Digo, va. Pussy Passi Fest. Està molt bé. És fàcil, no té res a veure l'Europa en general, per totes les amigues molt... Escolta, i si té a veure... Però no sé per què vam ficar això, perquè tots són dones i suposo que, jo què sé, se'ls hi va anar. Clar que sí, endavant sempre. Joan, que tu també Joan. Joan s'ho va mirant des de la distància, però no diu res, eh? Ja dirà, ja. Jo, grups així que recordi, jo puc comentar que en tinc un parell de la uni que es diuen, hi ha un que es diu Yonkis Fofisanos. A bé, aquest. I després el nom. Sí. I després hi ha un altre que es diu Ciència de la droga, en referència a la carrera política. Vull dir que són noms així una mica... Però després sí que n'hi ha altres que prefereixo no dir-los, potser per la gent que hi ha o perquè el nom és massa explícit i no... Són estranys. Ja. Sergi, en el teu cas? Jo és que, com la Irene, soc molt avorrit, però en el meu cas és de veritat. O sigui, el nom més extravagant de grup que tinc es diu La Campana de Pere III, és molt estrany, però... I algun que era molt més antic, però que no el diré directament. És que, Marçal, aquesta pregunta és molt xunga, eh? Perquè, clar, aquí compromets... No tan xunga, sinó que amb això penseu que és una carta de presentació de vosaltres. Sí. Clar, home. Doncs vinga, sense més, comencem aquesta tertúlia, com dèiem, per comentar una mica l'actualitat que ens envolta, per allò que fem sempre aquí, aturar-nos i mirar una mica el nostre entorn. Un entorn que ens deixa justament aquesta setmana el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que es posiciona en contra d'obrir l'oci nocturn, un sector que justament també és els més afectats per la pandèmia des de fa més d'un any, el no poder obrir portes. Una notícia que també ha arribat a dins del govern, en el si de govern, i que el mateix conseller de Salut, Argimon, no recordo el nom, m'haurà de dir, Josep Maria Argimon. Sí, me l'han dit per aquí també, me l'han xivat. Josep Maria Argimon, que es posiciona també a obrir, a favor d'obrir també ja i donar una mica de vida al sector de l'oci nocturn. En tot cas, parlem, valoreu. No sé, Irene, comencem per tu mateixa. Bueno, doncs, una mica amb la línia del que deia el convidat, el vocalista, el Guillem, si no recordo malament. Guillem. Sí, i jo crec que l'oci nocturn, s'ha parlat molt de l'hostaleria i de més, però l'oci nocturn ha sigut un sector molt castigat. De fet, a Catalunya tot el sector ha estat tancat des del passat mes de març de l'any 2020, des que es va decretar l'estat d'alarma, no? I les ajudes han sigut molt poques. Vaig estar fa poc a Empúria Brava, reunida amb l'oci nocturn d'allà, d'aquella zona de la Costa Brava a Girona, i deien que tenien que seguir pagant els lloguers, havien demanat a l'anterior govern de la Generalitat el poder convertir, per exemple, els seus negocis en bars i de més per donar-los una sortida, perquè els lloguers es tenien que pagar igual, les factures de la potència mínima de la llum les tenien que pagar igual, amb unes potències que són amb unes factures abismals, per molt que siguin mínims, i que estaven en una situació molt desesperant. Jo crec que aquesta notícia és molt ben rebuda per tots, no sols també pels empresaris de l'oci nocturn, sinó també pels usuaris, que necessitem... Crec que avui s'ha dit els joves necessiten esbarjos, els joves i no tan joves. Jo crec que psicològicament tots necessitem sortir una mica de casa, de distreure'ns, i una mica reactivar aquest sector que porta 15 mesos tancat. Sergi?
No, és evident que tothom té ganes de sortir, de fer coses, de que això vagi tornant realment a la normalitat, que ja veurem quina és la normalitat que acaba sent, no? En tot cas, jo també em remeto una mica al que deia el Guillem. Aquesta sensació d'arbitrarietat en moltes mesures que hi ha hagut per part de tots els governs, a més, no? I aquesta amalgama a la que ens hem trobat no ha ajudat gens a, diguem-ne, que la gent ho comprengués. De fet, era clarament incomprensible, no? I, de fet, ell apel·lava al sentit comú i crec que tenia bastanta raó amb això del sentit comú. I jo crec que n'ha faltat molt de sentit comú en aquesta gestió en molts nivells. També és veritat que a mi no m'agrada pensar malament de ningú i, per tant, interpreto que tothom intentava fer el millor que podia. Per tant, vaja, tothom ha fet el que ha pogut, com ho ha pogut i segurament amb molta informació contradictòria constantment, que al final qui havia de prendre les decisions acabava prenent decisions de compromís, que es diu, no? És a dir, perquè havia de quedar bé amb un tècnic, però també amb un altre tècnic que li deia exactament el contrari, probablement. I aquí i a Madrid passava una cosa, també hi ha hagut allò que en dèiem, no? Que hi ha hagut un ús polític des del punt de vista bastant pervers en molts moments, que també ho ha acabat d'intoxicar tot i dificultar moltíssim aquesta gestió que de per se ja és molt, molt difícil, no? Joan Mangas, no sé si a tu t'ha canviat molt el tema de que no es pugui obrir el l'oci nocturn o no en aquest darrer any. Comentem-ho. Jo crec que com tots, no? Al final, de fet, ara quan em donessis per parlar o anar a ficar una mica en context amb tot el tema de la salut mental, que sí que és cert que és un debat que ha aflorat, que durant molts anys no s'havia tingut i que potser és de les poques coses positives que en traurem de la pandèmia, del poder parlar de salut mental i normalitzar-ho. I sobretot molt el tema de la salut mental de la gent jove. I llegia abans un debat que vam fer fa uns dies a l'Ara sobre la salut mental i parlaven que la gent jove al final s'ha perdut moltes experiències, moltes coses que podríem tenir normalitzades com sortir de festa o fins i tot deien al debat el primer petó de molta gent jove i al final poder recuperar una mica aquesta hora que ens donen avui de més de sortir al vespre, que tornin potser a obrir l'oci nocturn, poden ser petites coses que facin una mica recuperar aquesta normalitat a la salut mental dels joves, que sens dubte és un tema bastant preocupant. Edna? Jo, estant d'acord amb tot el que diuen, vaig a posar una mica... Ho esteu posant difícil avui, No, vaig a posar una mica la nota discordant, Vale. Entenc que, o sigui, com dic, d'acord amb el tema de la salut mental, de que la gent ha d'anar recuperant normalitat, de que és molt més complex segurament gestionar això quan tens 20 anys que quan en tens 45, segurament perquè tens un altre tipus, un altre estil de vida, no? I per tant tens uns costums diferents. El que sí que és cert és que és evident, o a mi em sembla molt evident, que l'últim que s'ha d'obrir és l'oci nocturn, perquè al final és el lloc on és més difícil fer complir certes mesures de seguretat. No es diu, bueno, obrim l'oci nocturn, però tindrem mesures de seguretat. Ja, però a veure, siguem sincers i no ens fem trampes al solitari. És a dir, no fas el mateix quan vas a fer un cafè a la tarda que quan te'n vas de copes. I molta gent, i entre ells jo segurament en moltes ocasions de la meva vida, no té les plenes capacitats, les mateixes, després de 3 gin tònics que després d'un cafè amb llet. Llavors, clar, jo puc controlar molt bé què faig després d'un cafè amb llet, però després de 3 gin tònics potser allò de les mesures de seguretat ja no ho tinc tan clar. Llavors, entenc perfectament que les autoritats sanitàries diguin, escolta, al tanto, perquè justament la gent que surt de nit és la gent que no està vacunada encara i, per tant, això ens pot fer rebrotar la pandèmia. I seria pitjor. És a dir, per mi és millor que deixin 3 mesos més tancat l'oci nocturn, tot i que, evidentment, si tingués una discoteca faria un altre discurs, això en soc conscient, que no pas que ara obrim l'oci nocturn i al setembre tornin a tancar-ho tot. Jo, si em permets... Irene. Sí, perdó, Irene. No, és curt. Simplement també tenim que tindre en compte que jo crec que aquesta mesura és bona. Per mi seria més bona que deixéssim tota la nit oberta, perquè ja veurem que si ara obren les portes de les discoteques a la 1 del matí, el follon vindrà a partir de la 1 del matí al carrer, que aquesta serà la segona part, no? Jo crec que si ja es diu obrim, no sé quina diferència és obrir fins la 1 d'obrir fins les 5. De fet, jo crec que és millor obrir fins les 5,
perquè sempre estarà molt més controlada la gent en un local, en una discoteca, en una carpa, ara que ve l'estiu, que dir toque de queda de las discotecas a la 1 de la mañana, pero no hay toque de queda en casa. Por lo tanto, se traslada el ocio nocturno a la calle. Però no surt la mateixa gent si estan obertes les discoteques que si estan tancades. Jo no surto si estan tancades, no vaig a la platja. No, però si ens rematem a les imatges que hem anat veient en les últimes setmanes des que va finalitzar l'estat d'alarma, escolteu, no sé vosaltres, però és que a Barcelona el cap de setmana passat es van desallotjar 5.600 persones, gairebé 6.000 persones a les platges de Barcelona, perquè un cop tanquen els bars i els restaurants, la gent segueix volent gresca. Llavors, la gent no deixa de sortir. La gent jove, ara que ja no hi ha toc de queda, continuen quedant, ja sigui al carrer, a les platges o als pisos. Llavors, ja que la gent té aquesta llibertat, que jo la rebo amb els braços oberts, doncs gestionem el tema del sector, que a sobre serà una bombolla d'aire, d'oxigen, i a la vegada jo crec que estarà molt millor canalitzat i controlat. Jo crec que és un bon començament a la 1 del matí, però que segurament jo crec que s'hauria d'allargar precisament per evitar el desordre al carrer que pot generar tot això. Sergi, volies afegir alguna cosa? No, res, jo simplement un apunt una mica provocador. També, més enllà que pugui estar d'acord o no amb el que dèieu, també és veritat, i deixeu-me fer d'advocat del diable, que probablement el sector de l'oci nocturn és un sector molt petit, en volum, i que té una capacitat molt limitada de fer de lobby. Tinc la sensació que si no fos així, si fos un sector molt més potent en volum, tindria una capacitat molt més gran de fer de lobby i probablement s'haguessin buscat solucions d'aquelles màgiques que permetrien que, o ja faria temps que estaria obert, insisteixo, potser m'estic tirant a la piscina i és un... Però tinc aquesta percepció, que em dóna la sensació que s'havia de tancar per algun lloc i es tanca pels fàcils. Malgrat que puguem estar més o menys d'acord amb algunes coses dels que dieu. Escolteu, una de les polèmiques també, ho comentàvem al principi, que ens ha deixat de moment aquesta setmana, és el posicionament, en tot cas el manifest d'alguns militants, una petita part, m'atreviria a dir, del Partit Socialista, del PSOE, en relació als indults als presos independentistes. En tot cas, aquesta polèmica l'enteneu. També valorem una mica, m'agradaria que valoréssim la figura de Sánchez dins del partit, més enllà de la figura de president, i en tot cas també que us posicioneu si a favor o en contra d'aquests indults i, en fi, parlar una mica d'això, no? No sé, qui volia començar? Va, Joan, tira. No, a veure, jo amb el tema del posicionament del Partit Socialista a nivell intern, jo crec que es pot entendre, perquè al final hi ha càrrecs que a nivell territorial han de donar la cara amb la seva gent del territori, on porten molts anys fent un discurs contra l'independentisme i ara ve de justificar que fas uns indults per treure aquesta gent de la presó, doncs no s'entendria. I no falta tant, falta poc per les pròximes municipals i segurament aquesta gent amb una mica de vista electoral està veient que aquest tema els pot perjudicar. I jo crec que és normal i s'entén que internament aquesta gent intenti pressionar per intentar que això no es faci. I després hi ha opinió personal referent als indults. Com a independentista, jo sí que diria que a nivell de solució col·lectiva jo crec que l'opció més viable i la millor és l'amnistia, perquè representa la solució pels més de 3.300 represaliats de la causa, però sí que a nivell individual puc entendre que en un moment donat si hi ha un indult sobre la taula, si una persona de les que està a la presó se li presenta l'indult i l'agafa perquè vol sortir de la presó, no el criticaré tampoc, perquè puc entendre que aquesta persona vulgui sortir de la presó. Però ja et dic, jo, a nivell de solució col·lectiva i el que prefereixo més, sens dubte, és l'amnistia i l'autodeterminació, que al final són les solucions polítiques d'un conflicte polític. En tot cas, els indults no els pots agafar o no agafar, no? És a dir, si te'l concedeixen, surts i ja està. És a dir, el que pots és no demanar-lo tu o el que sigui, no? Però entenc que, per exemple, Jordi Cuixart, que és el que ha estat més bel·ligerant amb el tema de que jo no vull que... No? Quasi jo no vull que m'indultin. Si se l'indulta, doncs haurà de sortir. És que l'indult no és a l'intern, sinó que l'indult és un acte executiu que se li entrega a l'alcaid de la presó, diguem-ne, al director de la presó.
El director de presó Clar. t'obre la porta i has de sortir. Llavors, Clar. d'acord? En tot cas, jo estic d'acord amb en Joan, suposo que ja ho sabeu, que evidentment la solució col·lectiva ha de ser l'amnistia, no? Però jo personalment, i ho he defensat davant de moltíssims independentistes que no sé, que a vegades hi ha gent que pensa que és més independentista perquè, no sé, perquè es vol passar 30 anys a la presó que tu, que aquesta gent, si se'ls indulta, és a dir, que se'ls ha d'indultar. No? Al final porten complint una pena que, al meu entendre, no els hi toca i, per tant, aquesta gent ha d'estar a la presó i si volem normalitzar la situació política entre Catalunya i Espanya, l'única manera de fer-ho és que totes les parts tinguin la seva gent en plenes facultats i no tenir gent tancada a la presó. No? Llavors, en aquest sentit, ara, el PSOE, bueno, el PSOE, doncs ja tots sabem el que és i només volia comentar un tema, no? Sí que és veritat que hi ha hagut certs moviments en certes comunitats autònomes que els militants del PSOE s'han mostrat en contra dels indults. Però ara no recordo quina enquesta és, això segur que en Sergi m'ho sap dir. Però fa no gaire va sortir una enquesta que deia que inclús militants del Partit Popular de Catalunya estaven a favor que s'indultés aquesta gent. Per tant, a Espanya és evident que ven l'anticatalanisme, però a Catalunya militants de partits espanyolistes, inclús del Partit Popular, no, Irene, no em diguis que no, perquè va sortir, hi ha un percentatge de gent que vota el Partit Popular que vol que s'indulti els presos independentistes. Per tant, jo no sé per què discutim tant, és que ja haurien d'estar concedits aquests indults. Ja estic, Ja podeu parlar. Interpel·lació directa, em sembla. Sí, no. El que ha dit la Edna és una interpretació errònia del que algun militant ha pogut dir o algun líder del Partit Popular ha pogut dir. El que creiem, o sigui, el que es creu és que al final, o sigui, jo no conec a ningú dintre del Partit Popular de Catalunya que estigui a favor dels indults. A ningú de la direcció, de les estructures provincials, ni comarcals, ni locals. És a dir, no. Sí que és veritat que va sortir la persona que lidera el grup municipal de l'Ajuntament de Barcelona, que el que va dir era que una forma o va donar una opció, una forma de veure si la ciutadania catalana volia els indults era fer una espècie de consulta, algo que jo crec que el van pillar una mica de sorpresa perquè després ho han anat rectificant, aquestes declaracions. Jo crec que els indults no són una solució, perquè vosaltres mateixos... Marcel, has vist que aquí ja s'ha trencat la concòrdia del debat, Però... Era esperable. Era esperable. Els que us heu... Al final, ja heu dit que sou independentistes i totalment legítim i respectable. Els indults no és suficient, el que busqueu són unes altres pretensions, que és l'amnistia i la d'autodeterminació. Mai a Espanya, mai abans havia succeït que s'hagi concedit un indult amb algú que no hagi mostrat un arrepentiment o hagi fet una sol·licitud de perdó. I jo crec que això s'ha de tindre en compte. I més... Però llavors què han de demanar perdó per voler que Catalunya sigui una... No, podria ser un bon començament. Vale. No, però espera un moment. Jo en molts moments he entonat el mea culpa com a representant del Partit Popular. Crec que en el passat no s'han fet bé les coses i quan me refereixo al passat més recent, jo crec que l'1 d'octubre no es va fer una bona gestió a Catalunya. Crec que es podien fer les coses de diferent manera. Això ho he defensat en moltes ocasions, en molts debats i en moltes entrevistes. Crec que va ser un dia molt dolorós per tots, independentistes i no independentistes, pel conjunt de Catalunya i per el conjunt de catalans, que això és una ferida que costarà molt de curar per totes parts i que tots estem patint. Uns per unes causes, uns per unes altres causes, però jo també em sento molt catalana i soc molt defensora de Catalunya des d'un sentiment també que em sento molt espanyola i no vull renunciar a la meva identitat com a tal, però tampoc vull renunciar al ser catalana ni tampoc vull que em robin aquest sentiment de catalana per no portar una estelada a sobre i no defensar certes coses que s'han fet a Catalunya des d'algunes institucions, com va ser el 2017, al setembre del 2017 al Parlament de Catalunya. I jo això no ho defenso.
Però crec que la solució tampoc són els indults. Escolta, aquestes persones, els indults s'han de mirar, primer s'han de concedir persona per persona, i aquí el que s'està fent és concedir un indult amb unes condemnes, que és la de sedició, però també és la de malversació de fons. És a dir, aquí, molts catalans hem vist també com els nostres diners de la nostra butxaca s'han desviat per unes causes partidistes que no compartim i que no era la forma de fer-ho. I també estan condemnats per malversació de fons públics. I jo crec que aquí s'estan concedint indults a condemnes, no condemnats. I això és una que hem d'analitzar, més enllà de si ets independentista o no ets independentista. I jo crec que aquí ha d'haver-hi un compromís ferm dels partits independentistes, d'Esquerra Republicana i de Junts per Catalunya, deixo la CUP a part, d'un compromís ferm de compliment de la legalitat a Catalunya. Però, Irene, perdona, I si es vol anar per un camí que es vagi, per la legalitat. Disculpa una cosa. Jo no tinc res contra l'independentisme, però sí en contra de les formes en com es fan les coses. Vale, és que fa molt rato que parles, però i has dit moltes coses, però és que hi ha una cosa que aquest compromís, a mi m'agradaria veure'l als dirigents del Partit Popular, que es comprometin a no delinquir i a no robar mai més. Fa moltes setmanes i molts mesos que estem veient la Comissió Kitchen al Congrés dels Diputats, que és un escàndol de mides estratosfèriques. Però, i que és un moment. Estàs barrejant coses. També això li pots demanar als propis del Partit Socialista. Perquè tu demanaves... No hi ha ningú que estigui condemnat a dia d'avui de l'estructura del Partit Popular per corrupció. Jo no t'he interromput i tu m'estàs interrompent. Espera un moment, sisplau. T'ho demano. El cas és que és molt simple. I estava explicant això perquè té un motiu que ho expliqui això. És a dir, tu dius això que els governants de Junts per Catalunya i d'Esquerra Republicana s'han de flagelar al mig de la plaça del poble i demanar perdó i prometre que mai més... Clar, Esquerra Republicana no ha comès cap il·legalitat, en aquest país no és il·legal convocar un referèndum i, en canvi, hi ha uns senyors que estan pagant pena de presó. Però dit això, al Congrés dels Diputats portem mesos i mesos una comissió d'investigació en la que van passant excàrrecs del Partit Popular, expolicies, espies, etc., que s'està demostrant una autèntica barbaritat. I està passant ara, però és que ja n'hi ha hagut 4 de comissions d'investigació. Hi ha desenes i desenes de càrrecs judicialitzats. Hi ha penes que estan, diguem-ne, sentenciades. I s'estan sentant als tribunals, s'estan sentant i els jutjaran. Jo és que el que vull dir... Els estan jutjant? Quina és la teva crítica? A mi m'agrada veure com s'està jutjant a gent, m'és igual que siguin del Partit Popular. De fet, si són del Partit Popular i han posat la mà on no la tenien que posar, si han fet tractes amb policies o no policies, m'és igual, han fet el que no devien de fer, que han abusat del seu poder per fer coses no legals i es tenen que sentar. Jo crec que tu... I si han d'estar 20 anys a la presó, que n'estiguin 20. Irene, és que tu no la mires, aquesta comissió, pel que m'estàs dient, no la mires, perquè tu continues militant a un partit polític que tu m'estàs exigint als partits polítics d'aquí que facin una determinada cosa quan els teus allà estan fent tot exactament el contrari. Perquè tu no sé si has vist el portaveu del Partit Popular en aquella comissió quan venen aquests senyors que el que hauria de fer és caure la cara de vergonya i el que està fent al contrari és blanquejar-los constantment. I allà hi ha gent que està sota judici. És una barbaritat. El que estan anant és per una via judicial, que jo respecto. Torno a dir-te, si han de pagar, que paguin... Una falta de respecte als representants populars que hi ha cada setmana allà, i la setmana que ve compareix Rajoy i compareix Fernández Díaz, i tornarem a ser. Com a testimonis. Però escolta'm una cosa, t'ho dic de veritat... No, com a testimonis no, com a imputat, eh? Fernández Díaz és imputat. Fernández Díaz és imputat, i avui Cospedal no ha acabat. Sergi, podem parlar també de la corrupció de 40 anys a Catalunya. O sigui, és a dir, jo estic parlant del dia d'avui. A dia d'avui, primer, ara no parlarem del Partit Popular, perquè primer no hi ha cap causa oberta ara mateix amb dirigents actuals que tinguin un càrrec públic dintre del Partit Popular i que estiguin exercint el seu càrrec. Cosa que d'altres partits sí. Que recordem que la presidenta del Partit Socialista a Catalunya està imputada i segueix sent la presidenta de la Diputació de Barcelona. Gràcies als vots independentistes també de Junts per Catalunya. Junts per Catalunya. Bueno, no, però és que... Demanem-los la seva versió. Sergi, però hem de tindre la mateixa vara de mesura per tothom igual. I el que no podem estar aquí parlant és
d'una cosa, però de les altres no en parlem, perquè com el Partit Socialista està per la labor de concedir els indults... Però és que això no és veritat, Irene. Esquerra Republicana ha demanat la dimissió de Núria Marín des del primer dia. Ha demanat la seva dimissió des del primer dia que va sortir que estava imputada en aquest cas. Escolta, no, és a dir, si tu vols que diguem les coses i que fem la mateixa vara de mesurar, no ens posis al mateix sac Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i la CUP, perquè al final, per molt que estiguem... El Partit Popular ja està imputat i està a la cadira. Quin? És que no sé però és que tu a nosaltres aquí ens estàs parlant d'un càrrec del Partit Socialista i aquí no hi ha cap representant del Partit Socialista. No, estic dient que ens costarà seguir, per tant... No, perquè si vols podem parlar... El que estic posant és en debat tot, perquè... Irene, està molt bé que parlem... El tema d'indults amb el tema de corrupció. No. I aquí, a veure... Perquè estem parlant de condemnes. No. És que jo no... Els que estan condemnats per sedició i malversació... Però, Irene, una cosa. Tu realment creus que això que va passar aquí el 20 de setembre... Un moment, és que vull preguntar-li una cosa. Com es comparaven les condemnes dels terroristes de l'agost amb les condemnes dels polítics... Però és que qui s'ha ficat en un fangar és la Irene. A veure... Perdoneu, ets tu. Perquè no m'agrada que digui... Sí, perquè tots els governs del Partit Popular han indultat a centenars i centenars de corruptes fins a la mèdula. Sergi, un segon. Dels seus i dels altres. Per tant, no em vinguis amb això perquè no té res a veure. Escoltes un moment? Gràcies. Escolteu una cosa, a mi no m'agradaria que aquest programa ara es convertís un todos contra Irene, que no és la intenció, i tampoc m'agradaria que aquí ens solapéssim uns altres. Ja m'agrada que hi hagi una mica més interacció que al principi, que semblava que tots estàvem molt d'acord en tot. Veurem si acabeu anant de canyes junts, al final. Sí, home, per anar de canyes no passa res, podem parlar d'un altre tema. Joan, sisplau, que fa rato que il·lumina'ns una mica, va. Clar, jo li volia fer una pregunta a la Irene i just acabes de dir que no sigui un tots contra ella, però, no sé, m'ha vingut al cap, és trencant una mica el que veníem dient, per deixar de parlar una mica dels imputats del Partit Popular, perquè estàvem parlant dels indults i ens hem anat una mica de tema. No, la meva pregunta era, clar, al final, l'unionisme, a Catalunya, a Espanya, no està a favor dels indults, no està a favor de l'autodeterminació, no està a favor de l'amnistia, però la meva pregunta és, hi ha un conflicte polític a Catalunya, en això estem d'acord. No hi ha un conflicte polític. El conflicte se l'han creat unes persones que són els partits independentistes. No hi havia cap conflicte abans. Ah, no? No. Quin conflicte hi havia polític abans? Home, perdona, és a dir, ara hi ha un conflicte... No hi ha un conflicte polític. El conflicte se l'han creat ells. L'han creat ells. Quin conflicte hi havia? Joan, has acabat? Vivint fins fa 5, 6 anys, 7 anys, he estat vivint pacíficament a Catalunya sense cap tipus de problema. Sí? Home, però problemes en tenies, I l'independentisme era d'un 20%, un 60%. I aquest 20% no tenia problemes. Per qui va estar promogut? Com ens va crear? Perdona, bueno, me deixa parlar. Perquè podem tornar a l'any 2010, al Mas, la via catalana, al tema de la financiació i com... A veure, anem a intentar també introduir preguntes dels nostres telespectadors, que diríem, o Twitch espectadors, no sé com s'ha de dir això. La Teresa Ciges ens pregunta... Irene, toca tu, en aquest cas, una pregunta per la Irene. No creus que el Partit Popular tenia una gran oportunitat per diferenciar-se de l'extrema dreta i no repetir la foto de Colón? Bueno, és que el dia 13 hi ha una concentració que es va a títol personal, que el Partit Popular com a tal ha dit que no acudiria com a Partit Popular, és a dir, qualsevol càrrec del Partit Popular pot anar, no pot anar. Jo, per exemple, no hi vaig. Hi ha altres càrrecs que no hi van, però no perquè estigui d'acord o a favor, i ni perquè la foto de Colón o no la foto de Colón. A mi no m'avergonyeix la foto de Colón. A mi m'avergonyeixen altres fotos que apareixen per Catalunya amb altres líders que per mi tenen un passat molt negre a la resta de l'Estat. A mi la foto de Colón amb partits, per exemple, amb la Inés Arrimadas o amb gent que diu que no està a favor d'una cosa, jo crec que és legítim el que surti al carrer, al igual que és legítim que els independentistes surtin al carrer a demanar que volen un referèndum, és legítim també que hi hagi una part de la societat tan catalana com espanyola que digui que no volen els indults. Jo crec que és respectable i que per això no hem de desmereixer res. Jo respecto que hi hagi moments a la història o a més, que l'independentisme surti al carrer per fer les seves reivindicacions. Correcte, jo no participaré. Doncs respectem que el dia 13 hi hagi una concentració a Madrid, que el dia 11 també hi ha una concentració a Barcelona i que vagi qui vulgui. I jo crec que això no és diferenciar-se
de l'extrema dreta, de l'extrema esquerra. És que jo crec que no és això. Simplement aquí hi ha un tema que és molt sensible, que jo crec que portarà molta cua per les dues parts, que no tot acaba aquí amb l'independentisme, que no tot acabarà amb el tema dels indults. Jo crec que el pols i el xantatge continuarà perquè al final l'objectiu, ho va dir Pere Aragonès, és autodeterminació i amnistia, i jo crec que complirà. A més, hi ha un pacte de govern també amb la CUP, algo que em sembla molt perillós. Et sembla perillós a la CUP, però Vox no. Em sembla molt perillós a la CUP i jo crec que el propi partit d'Esquerra Republicana també, perquè el primer dia de govern d'Esquerra Republicana al front de la Generalitat, Esquerra Republicana, la seva seu ja estava ocupada amb disturbis a la porta de la seu d'Esquerra. Disturbis? Sí, disturbis. No sé si vas veure les fotografies. Jo hi era, Irene, jo hi era. No, Sergi, a mi no cal que em diguis que algú va estar allà. Jo també vaig veure. Jo no vaig estar allà. Però jo vaig veure Dolors Sabater, per exemple, a la porta de l'Esquerra Republicana. A mi això em sembla una coacció total. Jo crec que estàs confonent amb les fotos d'un desnonament. Dolors Sabater no era la seu d'Esquerra Republicana, Irene? Era un desnonament. Perdona, el desnonament i després l'ocupació de la seu d'Esquerra Republicana. No, però és que a la seu d'Esquerra Republicana no va venir ningú de la CUP. Bueno, no va venir ningú de la CUP. No, és que diguem les coses com són. Al final s'havia mobilitzat a través de la CUP. Tampoc, però bueno. Però el que és al·lucinant és que us sembli tan perillós a la CUP, però que fa un moment m'estaves dient que et podia justificar al costat de Vox tan tranquil·lament. Però a veure, primer jo no defensaré a Vox perquè si no estaria militant a Vox i no ho estic. I per algunes coses em sento molt propera a Vox amb un tema de defensa de la unitat nacional, com podeu vosaltres també sentir-vos molt a prop de la CUP en aquest sentit, i jo en aquest sentit em sento molt a prop de Vox i amb altres temes molt distants, però no entenc per què m'he d'avergonyir tant perquè hi hagi gent de Vox que al final la gent de Vox té a Catalunya 11 diputats. És a dir, hi ha molts catalans que també els voten. I jo crec que hem de respectar-los, al igual que he de respectar igual jo a Esquerra Republicana, he de respectar Junts per Catalunya i, en certa forma, també he de respectar a la CUP, encara que no m'agradi el seu camí de violència i desobediència per aconseguir els seus objectius. Violència? Però la diferència... Escolta, sota de ficar la seva web perquè ho fica ben clar. La desobediència... Desobediència no és violència, No, perdona. Doncs busquem un diccionari. No m'escoltis a mi a la CUP, perquè jo he viscut violència per part de la CUP i signatures per part de la CUP. Jo he viscut violència per part de la Guàrdia Civil, clar. Escolta, la violència... Jo per part de la CUP, empedrades, i també ens van incendiar la sede del Partit Popular al carrer Comte d'Urgell. O sigui que ningú em dirà que són els més pacífics del món, perquè no són gent pacífica. Violència d'estat és enviar la Policia Nacional a pagar iaies. Bueno, també... Bueno, això no és violència d'estat, igual que els Mossos també han tingut que donar pals per restablir l'ordre públic als carrers de Catalunya quan s'ha necessitat, al igual que si hi ha un desordre als carrers es tornarà a enviar la policia per restablir l'ordre públic, i això és el que passa quan hi ha enfrontament i violència als carrers. Enfrontament? Agitada des de les institucions. Perquè si els polítics i els governants fossin responsables en temes de declaracions, en temes de les formes, en temes de respecte a la llei, de les lleis, això seria almenys un marc una mica més cívic, crec jo. Intentem reconvertir la tertúlia que sigui una tertúlia i, si us plau, us demanaria més brevetat en les vostres intervencions, més enllà de les interpel·lacions que pugueu anar fent. Escolteu, una altra notícia que comentàvem al principi també, la justícia europea retorna provisionalment la immunitat a Puigdemont, Comín i Ponsatí. Una justícia europea justament que també obre les portes al cas de Cuixart i Sánchez. Ho coneixíem avui justament després que el Tribunal Constitucional hagi tombat els seus recursos. Opinions sobre això, Joan Mangas? No, molt positiu. La mateixa lectura de sempre. Al final, la justícia com a tal, com el seu nom ha dit, justícia europea, acaba venint sempre de fora en aquest país. Perquè si hem d'esperar que vingui d'instàncies judicials aquí, doncs ens acabem trobant el mateix de sempre, que hem d'anar a acabar recorrent a Europa perquè el que ens acabem trobant aquí són judicis polítics, persecucions, causes judicials que no tenen cap sentit,
atestats policials absolutament inventats i, per tant, tota notícia que vingui de la justícia europea, siguin unes cautelars, sigui el que sigui, doncs molt positiu. I tant de bo aquestes persones al final arribi un dia en el que puguin tornar a casa seva amb les seves famílies, tots els exiliats, i es puguin retrobar amb les persones de la presó, perquè al final doncs, voldrà dir que han trobat justícia. I, malauradament, tal com estan les coses ara mateix a l'estat espanyol, doncs em fa la pinta que hauran de canviar molt perquè això pugui passar, perquè de moment, amb el que estem veient aquí, doncs no pinta bé. Irene? Bueno, jo és que tant m'agradin o no les coses que passen o que dicten els tribunals el respecto, perquè és una cosa que jo crec que he de fer i que no es fa precisament des de l'independentisme, perquè quan hi ha algunes sentències que no s'agraden, es criminalitza també a Europa. Puigdemont no seria la primera vegada que ha atacat a Europa perquè no li ha agradat també als tribunals europeus. Ara mateix s'ha restituït la immunitat a Carles Puigdemont i Toni Comín i ara la justícia europea és magnífica i és exemplar. Si demà passat la justícia europea dicta tot el contrari, no li agrada l'independentisme, doncs és que Europa també és una fatxa. És fatxa. Doncs no, jo respecto el que ha dit, els ha restituït la immunitat perquè puguin acudir al ple d'Estrasburg i no es vegin detinguts fins que es dicti l'auto de les mesures cautelars sobre aquestes dues persones. Ja està. Jo, perdona, no tinc res a dir. Em deixes fer un apunt? Sisplau. Perquè la Irene diu que ells sempre avalen el que diu la justícia, el respecte molt, a no ser que et diguis de Prada i siguis magistrat o hagis d'estar bloquejant durant mesos i mesos i mesos la renovació del Consell General del Poder Judicial perquè vols que posin jutges a favor teu. Aquesta és la independència judicial que alguns, diguem-ne, es passen el dia clamant, no? És una cosa que em sembla sorprenent. Per tant, jo crec que això no és cert. Insisteixo, i després de veure com s'han utilitzat les estructures del Departament d'Interior, del Departament, diguem-ne, fins i tot de Justícia, durant anys que ha estat governant el Partit Popular, que n'hi hagi que apel·lin encara a la separació de poders, la veritat és que a mi em fa una mica... Jo és que, no ho sé, penso que hauríeu de tenir una mica més de vergonya, la veritat. Vinga, una notícia que coneixíem, podríem dir, aquest matí, la comentem amb l'Edna, principalment. Comencem comentant-la amb l'Edna. Pugen les queixes per canvis de llengua a classe i la pregunta que es fan és si el català està sent discriminat a la universitat. De fet, diu la notícia, les universitats neguen que s'incompleixi el règim lingüístic, però han firmat un acord per garantir la transparència en el canvi de llengua de la docència. Edna. No entenc. No. Perdona, però és que no ho acabo d'entendre. És a dir, hi ha hagut queixes perquè s'estan fent classes a les universitats catalanes en castellà? Pugen, correcte. Val. Bé, jo el que sé és que hi ha moltes universitats que et donen a triar, no? Ara mateix, si vols fer la classe en català o en castellà. Jo fa molts anys que vaig deixar d'anar a la universitat, encara que no ho sembli, però puc parlar de la meva experiència. El que a mi personalment em molestava molt, i si això és el que està passant, perquè, com deia, no conec la notícia, doncs em sembla greu, és que, per exemple, jo, comptant que anava a una classe amb la meva llengua, arribava allà i em trobava un professor que em parlava en castellà unilateralment. És a dir, tant que no ens agrada la unilateralitat, doncs, escolta, si no la volem, no la utilitzem enlloc. Quan jo vaig i em matriculo a la Universitat Politècnica de Catalunya per fer una carrera, sobreentenc que la meva carrera es farà en català i que, si no, en tot cas m'avisaran. Jo no tinc cap problema, perquè em feien les classes en castellà, però jo agafava els meus apunts en català perquè, gràcies a Déu, soc filla de la immersió lingüística i conec exactament el català i el castellà per igual i soc capaç de traduir mentalment. Si això s'està fent de forma així reiterada i els universitaris, no sé, poder en Joan ens ho podrà dir millor, es troben que les seves classes han passat de ser en un percentatge molt alt en castellà, doncs entenc que es puguin queixar. No sé, perquè ja et dic, no ho conec. Afegeixo, la notícia diu que hi ha una desena de casos, desenes d'alumnes que a través de les xarxes socials o entitats com la Plataforma per la Llengua es denuncia aquests casos que sovint es passa al castellà i, en canvi, segons afirmen també les direccions de les facultats
de les universitats i del Consell Interuniversitari de Catalunya, doncs només es passa en casos excepcionals, no? Per tant, cal veure també les dues visions. Clar, això ja dic. En Joan segur que en sap més. Sí, a veure, jo crec que no hi ha problema per fer una assignatura en castellà, però si prèviament, quan t'has fet la inscripció, t'han dit que aquella classe seria en castellà. Si a tu t'han dit que aquella assignatura s'imparteix en català perquè aquest professor l'imparteix en català, doncs, evidentment, s'ha de fer en català, perquè si hi ha un alumne... Bé, per això existeixen diferents grups, hi ha grups de matins i de tardes. I si hi ha algun alumne que particularment vol que se li doni aquella assignatura en castellà, doncs s'apunta al grup en castellà. I jo, si m'he apuntat al grup en català i me l'acaben impartint en castellà, aquí és on està el problema. Però ja et dic, no crec que sigui un problema que es faci una assignatura en castellà, sinó que el problema, que crec que ja és on va la notícia, és quan se t'informa que aquella assignatura serà en català i finalment acaba sent en castellà perquè una persona de la classe ho demana o perquè el professor, tot i haver-se informat que seria en català, decideix fer-ho en castellà. I aquí potser li sembla que són coses menors o que no n'hi ha per tant, però jo crec que al final, si ens creiem el discurs de defensar la llengua a tots els espais, també en el món educatiu, a les universitats, són petites coses que s'han de tenir en compte i que s'han d'intentar revertir, perquè si al final un alumne decideix que vol treure's la carrera en català, se l'ha de poder treure en català i més estant a Catalunya. Ja breument, Irene, anem a tu. Bueno, jo crec que és un debat molt extens, no?, el de la llengua i que podríem estar moltes hores parlant. Jo crec que amb la llibertat de cadascú parli amb l'idioma que vulgui. Jo parlo tant en català, m'expreso millor en castellà, o sigui, a mi m'agrada més a vegades fer les tertúlies en castellà i utilitzo els dos idiomes per igual. De fet, jo crec que més el català. Jo vaig estudiar, per exemple, a la Universitat de Lleida i es feien moltes classes a la Universitat de Lleida, a la Universitat Pública, i es feien moltes classes en castellà per un fet que estàs a la franja, com aquí que diu, i venia molta gent d'Osca, de Fraga i de més, i volia estudiar en una universitat de Catalunya, la que més a prop era la Universitat de Lleida, i les classes es feien en castellà i no hi havia cap problema. Jo el problema que veig és que la llengua a Catalunya és una eina moltes vegades d'enfrontament i de confrontació entre la societat. I jo crec que la llengua significa tot el contrari, unió, comunicació i, a més, crec que el català no està en perill. I si estigués en perill seria la primera que posaria les alarmes. Crec que s'ha de garantir la utilització i l'aprenentatge del català a totes les escoles catalanes i la utilització del català. Jo crec que no hi ha cap problema. De fet, en molts cartells només veus en català, no en castellà, i per una persona de fora és difícil moltes vegades adaptar-se i integrar-se a Catalunya perquè no està traduït, perquè recordem que la política lingüística a Catalunya és que tu estàs obligat a rotular en català però no en castellà i no pots tenir un lletrero sol en castellà, l'has de traduir també al català o el pots deixar només en català. I ben fet. Jo crec que això no és una societat oberta, és a dir, jo crec que s'ha de garantir la utilització del català, però també hem de ser accessibles com a societat de tindre tot a l'abast de tothom, perquè jo crec que no hem de ser de ment tancada, és a dir, jo no soc menys catalana per dir que tu ha d'estir en català i en castellà, és l'únic que defenso. Jo t'ho dic perquè, per exemple, això és un cas personal, la meva parella fa un any que viu a Catalunya, no és de Catalunya, està aprenent català, i jo, de fet, li estic ensenyant català, no? I té moltes dificultats, per exemple, anant per la carretera, perquè els lletreros sol estan en català. Jo crec que pel simple fet de traduir-los al castellà no ets més fatxa o menys fatxa o més independentista. Però els cartells de la carretera són molt senzills d'entendre, Girona. No. 25 quilòmetres. Ho he viscut en persona, això. Jo abans no me'n donava compte perquè és una cosa normalitzada el veure els lletreros en català i per una persona de fora, quan la tens al costat, et va dient, mira això, mira l'altre. I dius, hosti, tu, tens raó, no? Però no ho enfrento per un tema ideològic. O sigui, és que el meu debat no és ideològic amb la qüestió de la llengua. Perquè, com veieu, jo parlo català tranquil·lament i orgullosa de ser bilingüe. Crec que, al final, els catalans són molt privilegiats respecte a un aragonès o un castellano manchego o a una altra persona perquè en el teu propi país ets capaç d'aprendre des que neixes 2 idiomes. I jo crec que això és brutal. O sigui, soc molt privilegiada. Ara bé, mai enfrontaré el castellà i el català per un tema ideològic perquè sigui del Partit Popular, deixi de ser del Partit Popular o sigués d'Esquerra Republicana. No seria un debat d'enfrontament per temes ideològics. I jo crec que aquí ens equivoquem tots. Però, superbreu, Marçal. No, un moment, No, ostres. Sincerament, crec que fer estrany que es parli o hi hagi cartells en català a Catalunya, sí, fer un debat d'això. No, home, clar, tu m'estàs dient, és que estan tots els cartells en català. Perquè l'idioma oficial de tot l'estat, simplement això.
I tu No m'has dit, m'estic és que allà... afanyant que hi hagi cartells en català. Però Faltaria més. tu has remarcat l'obligatorietat de rotular en català i no en castellà a Catalunya. Per mi és que no hi ha debat. O sigui, estant a Catalunya s'exigeix el català. Però és que estàs a Espanya, també. Com a Hongria exigirà l'hongarès. És que no veig on està el debat. I personalment jo em veig el sembla... debat que una persona que té la mateixa nacionalitat Però que si tu, tu poses a Catalunya una no botiga, s'entén res. però si tu poses una botiga, pots posar amb els dos idiomes i no passa res, no te multen, Però no pots posar un, que és el castellà. No, has de posar el català. Escolteu, Marçal, tu veus que això passa en un país que tu a Espanya? Irene, Joan i Emna i Sergi, un moment, aquest tema crec que dona per si bastant. Hem de fer un altre programa de parlar només d'això. Ja ho he dit. De llengua, de fet la Irene mateixa ho ha dit al principi que això donava per molt. Jo només, per acabar aquesta tertúlia i de manera molt, molt, molt més breu, perquè ens falta l'1x1 que sempre ens fa el Xavi a l'acabar el programa, repassant una mica el que ha donat de si cadascú. 4 noms per acabar la tertúlia relacionats amb l'actualitat. Sergi, comencem per tu. 4 noms, una paraula. Una paraula. Si són 2, fora. Som-hi. Pedro Sánchez. Hàbil. Ponsatí. Clara Ponsatí. Agre. Cospedal. Imputada. I Patricia Plaja. Professional. Vinga, Irene. Pedro Sánchez. Mentider. Clara Ponsatí. Desobedient. Cospedal. Líder. I Patricia Plaja. Ostres, no sé. No sé ara mateix. Deixem així. Joan, anem per tu. Canviem noms. Carles Puigdemont. Em donen malament, aquestes coses em donen malament. Carles Puigdemont, president. Mariano Rajoy. Sobres. Susana Griso. Com? Susana Griso. Espectacle. Jordi Cuixart. Referent. Vinga, Edna, acabem amb tu. Jordi Sánchez. Ai. M'has sentit bé, Junts per Catalunya. Pere Aragonès. President. Hospedal. Presumpta. I Clara Ponsatí. Desubicada. Vinga, doncs amb aquest matxembrat de noms que diríem aquí, d'actualitat, de rigorosa actualitat, acabem. Però abans no marxeu. Irene, Joan, gràcies, també el Sergi i l'Edna, per ser aquí nosaltres una estoneta a comentar l'actualitat, tot i que a vegades m'ho he posat difícil, us haig de dir. Gràcies, en tot cas. Espereu un moment perquè el Xavi acaba amb aquest 1x1. Fins ara. Doncs bé, ara sí, per acabar aquest programa Conxorxats, aquest tercer programa en emissió en directe, el nostre nostrat tècnic, el Xavi Gorro, ens farà aquest 1x1 per comentar una mica el que ha donat de si cadascú. Xavi, quan vulguis. Jo m'ho he passat molt bé escoltant-vos, M'ho he passat molt bé escoltant la tertúlia. Sí, a mi m'agrada la sang. Sí, jo he trobat divertit. Va, si vols començo. Edna Estrems, tallant. No tots els partits són iguals, la violència de l'Estat també és pagar les iaies, i diu que pot controlar el que fa després d'un cafè amb llet, però que no es fa responsable del que pot fer després de 3 gin tònics. No li importa que l'oci nocturn segueixi tancat. Serà l'edat? Marcel Llimona, canyero. No ha tingut gaire feina per modelar la tertúlia fins que ha sortit el tema estrella, presos polítics. En realitat, els espectadors, com jo mateix, volem sang i debat de veritat. Estem a un pas que Pilar Rahola i Paco Marguenda tornin a estar junts a una tertúlia. Segurament serà el nostre. I no ha dit una cosa. Quin és el teu grup de WhatsApp amb el nom més estrany? M'ho preguntes a mi? T'ho pregunto tu, perquè no ho has dit. Després de la publicitat. Va. I com a grup més random, te'n diria molts.
però ara el que em ve al cap és conxorxats. No, és broma, és broma. Bueno, és bastant random. I, bueno, mira, el primer que veig, futur, és un concepte així com estrany, i en tot cas el grup mateix també és bastant estrany, però bueno, són amics i m'estimo l'ànima. Doncs seguim, si et sembla. Irene Pardo, discotequera. Si obrim l'oci nocturn, fem-ho bé i anem de festa fins a les 5 del matí. La gent vol juerga, per tant, li hem de donar el que volem. Creu que els indults no són la solució si no es demana perdó i que els presos polítics no han de tenir aquest indult. Ha reconegut que el Partit Popular no va fer bé les coses durant l'1 d'octubre i això és una ferida que costarà tancar. Orgullosa de ser bilingüe. Joan Mangas, reflexiu. Amnistia i autodeterminació és l'única solució que ell troba per començar a solucionar el conflicte entre Catalunya i Espanya. A Twitter és molt més punyent que les tertúlies i, per tant, volem el Joan Mangas tuitero. Troba absurd que a Catalunya es discuteixi per què els cartells han d'estar en català. Això sí, les preguntes i les reflexions que ha fet són capaces de ficar qualsevol contra les cordes. Sergi Tarrés, adult, es fa gran i es modera. Porta 2 tertúlies bastant tranquil i conciliador, i avui ha estat així fins que ha sortit el tema estrella, la corrupció del Partit Popular i els indults que governs socialistes i populars van fer durant els anys que van governar. I acabem, si et sembla, amb el nostre convidat, amb en Guillem Soler, com a veu cantant. Lidera un grup d'èxit i ho fa orgullós. Es troba sovint amb garrulos, tant catalans com castellans, que uns els hi diuen que si es diguessin mussols i els altres que si cantessin només en castellà els aniria molt millor. No té previst fer cap de les dues coses. Ha demanat rapidesa, agilitat a la nova consellera de Cultura perquè diu que la cultura ha de sobreviure i que la cultura és segura. Doncs amb aquest lema de cultura segura que tanquem el programa i jo crec que no de millor manera. Xavi, no sé, Edna, com descriuries el paper del Xavi? Va. Gorro! Aquí ho ha comentat. Home, imprescindible. Sense ell, conxorxats no seria possible. Per tant, jo crec que la paraula que el defineix és imprescindible. És el nostre tècnic i és el que mou tots els fils darrere d'aquest zoom que veiem nosaltres, que la gent veu a través de Twitch. Sembla que no hi és, però és la xarxa de seguretat. És el Mega Zero. És allà. Una xarxa de conxorxats, És el Mega Zero bo, diguem. Apareix una mica quan li dóna la gana, no? I amb ell tot se'n pot anar a Norris o tot pot anar bé, vull dir, esclar. Agraïm a Guillem Soler per ser aquí també, a la Irene Pardo, al Joan Mangas, l'Edna Stranger, el Sergi Tarrés, com sempre, i el Xavi Gorro. Ens trobem, no sé, la setmana vinent. La setmana que ve. Ens veiem fent canyes, no? I també. I parlant del temps. Sí, no. Sí, tant que sí, anem de canyes, home. Sí. Però si no, que l'Edna ja no respon. Bueno, doncs ella li donem un cafè amb llet. El primer me'l puc prendre, va. Tu un cafè amb llet, hem quedat així. Ja està. Home. Vinga, gràcies. Gràcies a tots. Bona nit. Bona nit.